Senyores i senyors, benvinguts a la gala dels Premis Antoni Carner de l'Associacionisme Cultural Català. Benvingudes i benvinguts a l'acte de lliurament dels 600 Premis Antoni Carner de l'Associacionisme Cultural Català. Alcanar té un teixit associatiu de més de 90 entitats. Són el nostre gran motor. Alcanar és l'últim poble de Catalunya. Per a nosaltres, Alcanar, som la porta sud del país. I gràcies avui a la celebració dels Premis Carner, Alcanar és el vèrtex de la cultura popular catalana i la cultura popular valenciana. Avui som el punt d'unió i bressol de la cultura popular dels països catalans. La identitat de la societat civil catalana s'ha construït sobre dos grans pilars: tradició i associació. Units, construïm un nosaltres que ens fa més forts alhora que ens instruïm per progressar. Els recursos que els pressupostos públics destinen a l'associacionisme cultural no arriben al 10% del que es dedica a les indústries culturals. Per arribar a la gran cultura, cal iniciar el camí des de la base, i aquest és el gran paper de la cultura popular i de l'associacionisme. La cultura de base és la base de la cultura. Direct your feet to the sunny side of the street. Can't you hear the beat of... Ens fa moltíssima il·lusió aquest premi, sobretot pel fet normalitzador, és a dir, no és un premi pel sector de persones de diversitat funcional, sinó que és un premi al qual opta qualsevol entitat de primer nivell que treballi per la cultura popular del país. En aquest cas i en el nostre, es dona el fet que treballem la cultura popular des de la diversitat funcional. Iniciarem una línia de, no sabem si finançament o ajuda, a totes les entitats de cultura popular del País Valencià i de les Illes, que estan quedant molt malmeses per la política de subvenció. Tots els premis són molt importants i rebre un premi de cultura quan nosaltres ens dediquem al món de la televisió, jo crec que encara això té més valor, té un valor afegit. I l'objectiu és promoure també el teixit valencià a nivell audiovisual. Per incentivar el talent i reconèixer i fer difusió de tota la tasca que fan professionals i entitats del nostre país. Que la cultura popular, dins de l'àmbit de la nostra societat, és dels àmbits més integradors que tenim a la nostra societat. Per nosaltres, dins de la feina que fem en el dia a dia durant tot el cicle de l'any, la cultura popular és una eina terapèutica molt potent. Som més molassa perquè fem més comunitat i la fem en un sentit més ampli i més profund. Volem tenir sentit com a entitat no només uns pocs dies a l'any per les festes de Santa Tecla a Tarragona, sinó que volem tenir sentit durant tot l'any. Nosaltres hem recuperat el model festiu de la Diada del Patró i estem reivindicant que aquest dia sigui festiu amb tots els actes que comporta les diades al voltant de les festes del patró, la vigília, el dia de l'ofici, que sigui el dia 24, que ara de moment no és, i tot el seguici que té a veure amb el patró. Tal com és aquests moments la societat, el germen que porta l'associacionisme cultural, el que porta els valors de la tradició, són revolucionaris. En aquests moments, reivindicar la reflexió, la serenitat, la profunditat, això és extraordinàriament revolucionari. L'any que ve, l'edició setena es celebrarà a Lleida! Un aplaudiment, doncs, cap a Lleida, cap a Ponent! Al sector cultural, als associacionistes... Tenim molta sort com a país de tenir aquest teixit tan ric i bravo per totes les que feu cultura popular. On the sunny side of the street.